Bé, en primer lloc, deixeu-me que us doni les gràcies per haver-vos acostat a l'Arxiu Comarcal del Maresme en un dia com avui, que és un dia especial per a nosaltres, perquè presentem un llibre. Presentar un llibre sempre una bona notícia i una excel·lent ocasió per trobar-nos als amants dels llibres i als amants de la cultura. Un llibre que jo us explicaré una part de la naixença d'aquest llibre, que seria la part final, diguem-ho així. Un dia em truquen des del Consell i em diuen: escolta, hi ha un llibre de Caldes que hauríem de mirar d'editar, un llibre d'un text sobre sardanes. I jo dic: un text sobre sardanes? I diu: sí, perquè resulta que era un mestre de Caldes que havia escrit i havia deixat un manuscrit i s'hauria de publicar. I dic: bueno, jo... I bé, entre el conseller delegat de Cultura, Marc Bosch, aquí present, i el president del Consorci de Turisme, el senyor Arnaud, que és caldenc i coneix la realitat del municipi, doncs es van posar d'acord en encolomar-me, permeteu-me l'expressió, la responsabilitat d'editar aquest llibre. Bé, aquest llibre comptava amb una bona part de la feina feta. Primer ja estava escrit feia molt de temps, perquè el seu autor, com tots sabeu, és mort des de l'any 81, però a més tenia l'altra part de la feina feta, que és que estava picat l'ordinador, és a dir, el manuscrit estava passat a net, diguem-ho així, per una persona doncs, que a més hi toca bastant, que és l'Òscar Crespo, que ha estudiat musicologia i que per tant sabia i en tenia de sol. Bé, l'únic que havíem de fer era, d'alguna manera, convertir el llibre en un llibre, diguem-ho així, una mica comestible, per donar-me l'expressió. Vam parlar amb l'editorial d'Ifadors, que és qui s'ha cuidat de l'edició, i ells van dir que els interessava el projecte, que ells se'n farien càrrec. Vam pensar en ells perquè ells han fet tot un seguit de publicacions al llarg i ample de Catalunya i sabíem que tenien moltes fotografies de sardanes. De sardanes, de cobles, de competicions de sardanes, una mica de totes les facetes que hi ha a l'entorn de la sardana. I va ser parlar amb ells i es van dir: sí, tenim a disposició de l'edició tot un banc de fotografies, farem una selecció dels milers i milers de fotos de sardanes que hi ha de tot el país, i la intenció és que hi hagi una mica representat tot el país en aquest llibre de sardanes, perquè, òbviament, la sardana és patrimoni del país. I va ser així com vam mig començar a embastar aquest llibre entre el senyor Crespo i un servidor. Jo em vaig cuidar dels comentaris que trobareu als peus de les fotografies, de documentar aquestes fotografies i de fer els comentaris que més o menys se diguessin amb el cos del text, i bé, l'editorial es va cuidar de les qüestions doncs, de la cura de l'edició. Aquesta ha sigut la gènesi explicada d'aquesta part última de l'edició d'aquest llibre. Finalment, doncs, comentar que, al fons, gràcies a conèixer aquest manuscrit, doncs, al fons, que havíem conservat els voluntaris d'Arrels Cultura de Caldes, doncs vàrem poder ingressar al fons, vàrem acabar de millorar la descripció, la vàrem posar en línia, és assequible per tothom, pot consultar tothom remotament al fons del Mestre Món, i a més dir-vos que alguns estudiosos ja han començat a estudiar aquest fons i que per tant ja està començant a donar els fruits que arxivísticament correspon que doni aquest tipus de documentació. Documentació, en major part doncs, musical, i en major part d'ella, doncs, com no pot ser d'altra manera, sardanística. Per tant, tot bones notícies pel món de la sardana, bones notícies per la comarca i sobretot una grandíssima bona notícia per Caldes, perquè, ara li deia el senyor Caldes hi surt molt ben representat en aquest llibre. Hi ha moltes fotografies, hi ha els programes de bones feien els aplecs, i per tant doncs, trobo que és una bona fita per Caldes, una gran celebració. I res, convidar les administracions que segueixin col·laborant entre ells per fer semblants obres, agrair als companys d'Arrels Cultura de Caldes, que sempre
som la nostra gent al territori i sempre els hi agraïm. Moltes gràcies a tots i cedeixo la paraula a l'Òscar Crespo, que farà primer un com i agiràs el davant. Sí? Sí, molt bé. Bé, m'agradaria començar com a presentació un parell d'escrits que ha escrit la Mercè Artigas, una persona fonamental per a l'edició del llibre i que, malauradament, no ens avui no consta entre nosaltres, però que des d'aquí li envio una forta passada. Bé, només voldria recordar el punt de partida d'aquesta aventura, que avui es materialitza en l'edició d'aquest llibre esplèndid. 2016, Òscar Crespo, estudiant de musicologia de l'UAB, resident a Cal d'Estrac, és a la recerca d'un músic autòcton. S'adreça a la parròquia i el rector envia algú de voluntaris de l'associació Arrels Cultura, que fan una labor de rescat i de conservació de documents d'història local. Josep Montbrau, músic i compositor caldenc, esdevindrà objecte del seu estudi, començant primer per la localització i recuperació del seu arxiu personal gràcies als bons oficis de Ramon Maria Salvà, voluntari, i l'actitud generosa i empàtica de la família del mestre. El camí de l'Òscar, seguint l'espatxat del compositor, el porta a Reus i a Cabres, on el 2018 va concloure el seu treball d'inventari, estudi i anàlisi dels papers del mestre Mort. I finalment, a Mataró, on el seu arxiu personal s'ha incorporat a l'arxiu comarcal del Maresme i ara culmina en la publicació del llibre que avui es presenta. Nosaltres, voluntaris del Dipòsit Documental Provisional, ubicat dins d'un espai municipal, receptor de donacions particulars i d'associacions de Cal d'Estrac, estem molt contents de que aquest fons hagi entrat a formar part de l'ACM, l'Arxiu Comarcal del Maresme, sabent que és una total garantia de conservació i d'accés per al públic estudiós. Des d'aquí, Mercè, te deixo les paraules. I ara, doncs, us faré uns 5 cèntims del que és el llibre que avui estem presentant. Bé, primer de tot he de dir que ha costat molt arribar fins aquí. Finalment, molta gent ha participat i molta gent ha tingut una feina molt, molt important. I juntament amb Arrels Cultura vaig, com ja ens havia dit la Mercè, vaig estar treballant durant 2 anys en aquesta edició crítica del manuscrit del mestre Montbrau. Originalment hem d'assenyalar que el primer manuscrit tenia un total d'unes 1.500 pàgines picades totes a mà, amb una màquina escrita, repartides entre uns 310-311 capítols diferents que des del punt de vista de l'edició i publicació del llibre feien inviable. És a dir, era necessari que la meva feina era bàsicament adequar el text i adaptar-lo per tal que fos intel·ligible i que el lector doncs el pogués entendre de la millor manera possible. Però no vull que se'm malinterpreti. El manuscrit podia tenir unes mancances que el propi mestre Montbrau ens afirmava quan ell mateix deia, i això textualment el que ens deia el mestre Montbrau: l'intent m'ha portat molts maldecaps, perquè no sóc cap literat, i en el transcurs de la lectura hom s'adonarà dels meus defectes. Jo vaig ser conscient d'aquests defectes i els vaig intentar arreglar de la millor manera possible i sempre respectant la feina feta pel mestre Josep Montbrau. Aquests defectes principals eren, bàsicament, que hi havia una mancança de gramàtica en les frases, és a dir, era necessari que les frases foren molt més entrenadores. L'exemple de subjecte verb predicat. Aquest exemple tan senzill, a vegades feia falta un reforç. Després, durant aquestes 1.500 pàgines hi havia unes idees, uns conceptes que el mestre Mont repetia, no ho feia amb mala fe, sinó perquè volia que aquests conceptes fossin molt ben entesos pel lector. Per tant mateix, això dificultava molt la lectura del llibre i calia una
una nova reacció. I per últim, hi havia un cert desordre en l'estructura del text. Com he dit, eren 300 capítols dividits en 7 diferents apartats. El llibre que tenim, el llibre que tenim avui consta de 3 capítols. Bé, però el que, llavors, aquests aspectes són aspectes que un corrector o un lingüista podria haver fet. Però això és un fet que vull deixar molt clar. La sardana és dansa i la sardana és música. Era necessari que una persona entrenadora d'aquests conceptes pogués treballar sobre aquest llibre. Bé, a nivell de l'estructura, com ja s'ha assenyalat anteriorment, el manuscrit original estava compost de 7 parts, de diferents capítols on explicava diferents aspectes i característiques de la sardana. 7 parts, com jo he dit, vaig decidir unir en 4 capítols que entre ells estaven relacionats a través del contingut. És a dir, tots els temes de la dansa, del capítol de la dansa, anirien adequats en el mateix capítol. I tots els temes tractats de la música anirien adequats i dins del mateix capítol. De la mateixa manera que posaré un petit exemple una mica col·loquial, de la mateixa manera que quan fem un puzzle, que tenim moltes diferents parts, jo el que havia de fer era unir totes aquestes parts en una mateixa per mantenir aquesta coherència interna del text i que tot tingués una lògica de ser. Volíem que la lectura d'aquest text fos molt intuïtiva i, conjuntament amb les imatges, ajudar el lector a entendre tot el que el mestre Montgrau ens estava dient sobre la sardana. A nivell d'estructura, ràpidament. El primer capítol està dedicat a les característiques formals de la sardana, als seus orígens, les parts principals que configuren la dansa i aquelles característiques com la posició de les mans, la posició dels peus, entre d'altres. Aquest primer capítol és una primera tasca de contacte per als més neòfits, per als no coneixedors del que és la sardana. Amb un parell de capítols, el mestre Montgrau ja és capaç d'explicar totes les parts fonamentals per entendre tot el que vindrà a continuació. A continuació, què vindrà? El segon capítol, la coreografia. En aquest capítol, el mestre Montgrau es centra en aquells aspectes estilístics de la sardana, és a dir, aquells aspectes que donen bellesa al ball. Tenim, per exemple, les formes que ha de tenir una anella, com s'ha d'interpretar correctament, com hem de col·locar els braços, les mans, les cames, el mateix cap. Tots aquests aspectes que estan relacionats amb la coreografia, és a dir, amb la dansa i el ball. El tercer capítol parla sobre la música. S'analitzen els seus elements compositius, tal com va assenyalar un dels meus mestres quan estava estudiant. Es centra en quatre elements: melodia, harmonia, estructura i ritme. Vull recordar que Joan Mourà fou un gran compositor i aquests 4 elements eren molt coneixedors en aquest sentit. Va poder treballar a través de la sardana, a través de molts gèneres, no només la sardana per a ballar, sinó també la sardana per a cor, la sardana arranjada per a piano, o la sardana cantada que va popularitzar el mestre Enric Morera a principis del segle XX. Aquells apartats més interessants d'aquest tercer capítol són els dedicats a una copla infantil i a una copla femenina. Durant les guardes de la vida, el mestre Montgrau va poder treballar amb aquestes dues coples i va voler deixar constància en el seu manuscrit que avui us presentem. I per últim, hi ha un quart capítol que no està en el llibre, però està en el codi QR
i el mecanòfit que apareix al final de la meva introducció, que jo vaig definir com un calaix de sastre. És a dir, un recull de temes sardanístics que no podien anar inserits en cap dels capítols abans citats i que eren necessaris i que era necessari tornar a fer un nou capítol per poder unir tots aquests nous apartats. Entre aquests apartats podem trobar un text dedicat al ginjoler, un arbre que, segons Montgrau, la seva fusta era d'una gran qualitat a l'hora de la realització dels instruments de la cobla. D'aquesta manera, jo vaig organitzar el llibre sempre seguint el manuscrit original del mestre Montgrau, i aleshores el següent pas era la selecció de fotografies. Una selecció de fotografies que jo no vaig fer, la van realitzar l'editorial F2 gràcies a l'ajuda, i també es va recollir, òbviament, el director Alexis Serrano. I juntament entre l'Alexis Serrano i l'editorial, doncs, van tenir aquesta destresa, aquesta tècnica per col·locar les imatges per tal que poguessin seguir el text. Què vull dir? Que totes les fotos que apareixen en aquest llibre tenen una relació directa amb el que s'està dient en el text. Això és fonamental per poder entendre el llibre, perquè no volíem que les fotografies no tinguessin una raó. Volíem que les fotografies tinguessin un sentit dins del mateix text. Bé, tal com ja havia dit, el que volíem era respectar l'edició del mestre Mont, però sempre afegint una mica més de coherència i fent que el text fos el més intel·ligible possible. Un exemple molt clar del que estic dient és quan el mestre Mont, en la secció de música, parla sobre els diferents instruments que formen la cobla. Cada capítol, cada apartat, està dedicat a un instrument concret. Doncs al seu costat, en el seu capítol corresponent, tenim la imatge d'aquell instrument que el mestre Montgrau està explicant, descrivint i dient aquelles funcions que té dins la mateixa cobla. I finalment, ja per acabar, vull dir que aquest llibre és, no perquè ho pensi i perquè jo l'hagi fet i aquestes coses, sinó crec que hem aconseguit reeixir un llibre molt ben fet, molt ben parit, molt ben treballat, gràcies a totes les persones que ha citat el director Alexis Serrano, i moltes altres que avui no han estat, com aquelles persones que també han fet una feina magnífica des de l'editorial F2. Des d'aquí agrair que hagueu vingut i us deixo amb l'Alexis un altre cop. Moltes gràcies. Bé, doncs ara té la paraula el senyor alcalde de Caldes d'Estrac, que quan vulgui. Molt bé, doncs res, jo només com a portaveu del municipi de Caldes d'Estrac, és un orgull aquests actes, aquesta obra, donar l'enhorabona un cop més a l'Òscar Crespo. Una gran feinada de síntesi, de fer un entrenador més proper. Això, per posar d'actualitat l'obra del mestre Mont i fer-la doncs més atractiva i a l'abast de tothom. No? Això és una molt bona notícia per Caldes, dos camdencs, doncs això, un jove talent que prometedor i bé. També voldria agrair, crec que ja s'ha fet, però trobo que és imprescindible, la feina dels caldencs, sobretot de Reis Cultura, dels que hi són i dels que no hi són, com han dit, principalment el Pere Artigas i en Ramon Salvà, un record per ell també. Doncs
Res, un orgull. Només això, encoratjar que seguim fent aquest tipus de feina a l'Òscar. També agraïm, lògicament, a Alexis Serrano, als representants del Consell Comarcal, en Joaquim Arnó, en Marc Bosch, per la feina. I això, doncs, per posar en valor l'obra feta a Gandes i fer-ho coneixedora arreu. Moltes gràcies i, en principi, seguim tot. Gràcies. I ara cedeixo la paraula al senyor Joaquim Arnó, que és president del Consorci de Turisme del Maresme, Costa de Barcelona. Mai sé si ho dic bé. Bé, avui també vinc en paper de vicepresident del Consell Comarcal, entre altres coses perquè el president encara està batallant amb un ple que s'allarga més del compte, el qual ja m'he pogut excusar, però jo com que el presideix, i l'alcalde em comprendrà, doncs quan algú presideix alguna cosa no la pot abandonar. Bé, jo deixo fer un petit incís, un petit breu. Primer vull agrair, sobretot, també doncs, la feina feta per l'Òscar, a través doncs, de la Mercè, que em renya, que tinc l'arxiu local, i no és l'arxiu local, és el CPP, em sembla que es diu, no, el Dipòsit Provisional de... No, bueno, no, és igual, on guardem els papers dels que fan donacions i que no són els municipals. No les entraré mai, ho sento, Mercè, tot i que vam posar en marxa plegats, no me'n recordaré mai. I les persones que col·laboren amb Arreus Cultura i els col·laboradors, no? I també vull agrair a la família, doncs, perquè evidentment han fet la documentació, el dipòsit, l'han cedit a l'arxiu comarcal perquè pugui ser consultat per tothom, pugui ser digitalitzat o el que toqui, i per tant queda en custòdia oficial de l'estament de la Generalitat. No? Dit això, home, sí que m'agradaria recordar com arribem aquí. L'Alexis diu, jo em truquen i diuen, has de fer això. Molt bé, doncs, a partir d'aquí, clar, jo recordo les presentacions que havia vist el 2016, Òscar, el 2016-17, l'altre Òscar, volia dir. Sí, sí. A Caldes, doncs, la presentació d'un treball fet doncs, amb el seu tutor, i a partir d'aquí, anem a, això s'ha de publicar. No? I, evidentment, va aplicar les institucions corresponents, primer l'Ajuntament, i no, en aquell moment es va trobar l'interès adequat, després, amb el canvi d'alcaldia, veig que hi és, per tant, et felicito. I en aquell moment, doncs, bé, va caure les mans del Consorci de Turisme, que en aquelles èpoques, aquells anys, era un incipient branca comarcal de les activitats culturals, en certa manera, que no hi havia. Gràcies, però, a en Marc Bosch, el conseller titular de Cultura, doncs, que en aquests darrers anys s'ha impulsat des del Consell Comarcal tot un seguit d'activitats patrimonials, culturals, per donar a conèixer en l'àmbit territorial doncs, el que tenim i el que podem tenir, bàsicament també en publicacions, i els darrers pocs anys és prolífic les activitats de publicació que fa l'àrea de cultura del Consell Comarcal, i en aquest cas ara posaria, sí, com a Consorci de Turisme transferim aquest encàrrec en el Consell Comarcal, poso el rec de vicepresident i conseller de Finances, i escolta, què necessitem? Doncs vinga, endavant, entre altres coses, perquè no ens podíem deixar perdre una obra d'aquestes característiques, que no només era per Caldes, sinó que és una obra en la qual dona una sèrie de pautes, hi ha uns coneixements aquí que creiem que eren necessaris que estiguessin publicats per l'abast de tots aquells persones interessades en la matèria. Jo, he de reconèixer, jo vaig conèixer el mestre Mont, coneixia més el germà que donava classes, però el mestre Mont que vivia al costat, jo recordo com passava per el dia 27, el sentit tocar el piano. I per tant, el recordo encara, i la fisonomia encara l'hi veig, no? Per tant, recordo també, doncs, evidentment, aquestes activitats que en aquell moment, desgraciadament, les persones a vegades quan són vives, són poc reconegudes i sempre han de reconèixer quan ens han passat. No? Bé, el sentit humà és així i no hi podem fer més. Però afortunadament tenim algú que l'ha recordat, algú que ho ha deixat escrit, perquè a vegades les coses se'ls endolguen si no queden escrites, i penso que és una obra
important que ens permetrà tenir un record i veure tota aquella feina que es va fer, que en el seu dia va ser gent, com bé dius, aquí el llibre recull més una petita part, però que en definitiva els arxius estan en aquesta casa i es poden ser consultats. Per tant, en nom del president del Consell Comarcal, moltes gràcies per la iniciativa, moltes gràcies per la col·laboració i felicitar-vos, en tot cas, per tancar la sessió, no? Doncs tanquem la sessió i molt agraïts. No sé si hi ha preguntes. No? Doncs, jo, si permeteu, sí, em poso aquí així, com que sense micro ni res. Bé, bona tarda a tothom, estem molt satisfets tots els familiars, perquè realment tothom té pares o mares o ha tingut, i és un orgull veure, clar, jo parlaré molt breument, quatre paraules, clar, com a filla. Clar, el meu pare havia anat sembrant la llavor durant molts anys, molts anys, molts anys. Clar, és un orgull per la família i per si ho coneixíeu i així, perquè era un home molt bo, era un home modest, humil i amb un gran cor. Aleshores, veure que aquesta obra, aquesta combinació, gràcies, és que no podia oblidar-me ningú, però des de que el fil es va anar estirant, ha sigut una confluència de bones energies, de coses positives, que han culminat amb això. I això no tothom penso que ho pot dir. I clar, per això fa que estiguem molt orgullosos i joiosos, no hi ha cap altra cosa. I només dic que poder els somnis no són impossibles. Bones festes a tothom i moltes gràcies per venir.